Esteu escoltant Castellà Z, el programa adolescent pel jovent castellarenc. Molt bona nit. Avui estem molt contents perquè per fi portem a una convidada que no ha estat col·leccionada a venir. Sí. En aquest programa número 11, a Castellà Z, ens acompanya una cineasta emergent. Com sabeu, perquè ho estem dient a cada programa, hem sigut jurats del BRAM aquest any i hem vist totes les pel·lícules de la mostra. Una d'elles era el curtmetratge de Lune, dirigit per la nostra convidada d'avui, que comparteix nom amb la Rigoberta Bandini. Efectivament, és la Paula Ribó. Bones. Hola, què tal, com estàs? Molt bé. Acabo d'arribar a la uni, estic desubicada, però aquí estamos. No passa res, tu, tranquil·la, és una conversa de tontos con tontos. No dic que siguis tonta, sinó que nosaltres sí que som tontos amb una noia interessant. Bueno, sabem que has estat per Madrid. A veure si ens pots explicar alguna cosa interessant. Interessant. Ha sigut tot molt caòtic, o sigui, per què mentir? En plan, el resultat que veieu vosaltres, que és el curtmetratge o la peli, tot és super fancy, super guai. El rodatge és un desastre. És tot caòtic, la gent no sap el que ha de fer, tothom corre, les coses es perden, doncs això és el resum del que ha passat a Madrid. Perfecte. 5 dies de rodatge, érem com un equip de 26 persones o una locura així. Va ser molt boig, la veritat. Sí, però bueno, està bé. Bueno, t'entenem una mica perquè, estudiem comunicació audiovisual, no ens hem presentat, és veritat. Sí, ara... Jo soc la Georgina, ens podem presentar. Jo sóc l'Aleix. Jo l'Òscar. Jo l'Anna. Jo la Carla. Jo, Digues el teu nom. Això no sé matar un nom. Jo Pepe Villuela. I no, em dic Sam. Vale. Estudiem comunicació audiovisual, la Carla, el Sam, l'Òscar i jo. Ells són infiltrats. I és veritat que nosaltres no ens preparem absolutament res. Avui estem bastant preparats, això és veritat, Sí. Però de normal anem bastant bojos. O sigui que tentarem una mica, suposo. No sé. Segur que sí. Algú Audiovisuals, compartirem. A mi m'agradaria preguntar-te que per què no vas fer comunicació audiovisual. M'interessa molt aquesta pregunta. Perquè, o sigui, òbviament, jo no sabia el que volia fer, com ningú en aquesta vida, ¿vale? Però vaig arribar a la xerrada d'audiovisuals de la UAB i el primer que em van posar a la pantalla va ser això no és cine. I vaig És veritat. pues va ser que no, saps? En plan, tampoc sabia que volia fer cine, però em van dir això no és cine, vaig dir, vale, pues i què és? En plan, què és el que no és, saps? En plan, què és cine? I vaig dir, pues, investigo Google, i em van dir, escac, existeix. I pues, cap allà. Però tampoc sabia ben bé, o sigui, podien haver fet audiovisuals perfectament, però això de que em diguessin això no és cine em va fer pensar, pues ara vull fer cine, ¿sabes? Totalment, te picaste. Sí, en plan, com que no? A mi em va desmotivar molt. Sí. Jo ho vaig veure i va ser com, uau, molt dur començar la presentació amb això. És que literalment... Sí. I em vaig quedar molt xoquejada amb això. Però estàs Però mira, tia. Sí, coses a la vida. Jo és que a mi se m'ha oblidat completament el que vaig fer a la xerrada. Jo me'n recordo que se'm va fer una mica llarga, Sí. però ja està. Bueno, i que el que feia la xerrada era calvo, ja està. No me'n recordo més coses. Era el Luigi, no? Com es diu aquest? El Ludovic. No, era italiano. un altre, no sé. És que vaig fer una xerrada online i era el Ludovico, i també em van dir això de cine. El PowerPoint. El Lo del PowerPoint aquell que va ser com... Tu eres allà? Sí, jo estava allà. Increïble. Era un PowerPoint del 2005, A mi va potser. fer molta gràcia, era Sí, un era PowerPoint com original. supercutre, i també em deien això que no era cine, jo volia estudiar cine, Clar. però sóc pobra, o sigui que vaig dir a comunicació visual. I estic contenta perquè si no, no estaria aquí fent ràdio. No, hombre, jo soc becada, o sigui, la carrera no es pot pagar així. Ens hem informat. És inviable, en plan, no... És una bogeria. És molt boig, però hi ha Totalment. gent que ho paga i estan allà i tu els veus i són Hi ha persones algú que no normals. hi vagi a classe pagant gairebé 10.000 sí, 100%. euros? De fet, o no sé coneixo què una tia, bueno, no sé si la coneixo perquè ja no va, No existeix. però no existeix, però ha repetit primer 2 vegades i ara ha començat per segona vegada també. I és com que comença les 3 primeres setmanes, després desapareix Uau. i no ve. I després el següent curs com que ho torna a intentar, saps? És massa bohèmia, no sé, és massa molt boig. bohèmia. Sí. Però no sé quines ganes de pagar. Ja, Ja, que no té paga per sentit. un mes, després desapareix i torna a venir l'any següent, saps? No sé. Brutal, Paga brutal. el curs sencer, però bueno. Mare meva, els fills d'empresaris rics, com Sí. ho fan, eh? Sí, Totalment. 100%. Sí, Les converses també són molt diferents amb la gent d'allà.
Es nota qui és becat i qui no ho és. En Uau. sèrio? Es nota, sí. Tipo? Jo tinc una amiga que està estudiant ADE Becada. i... Ah, no, no, vale. ADE, a una altra empresa. Bueno, no passa O sigui, a res. una altra universitat. No passa res. Hi ha gent que és I maca, mare està meva, estudiant ADE. No passa res. No, El meu nota, nòvio es nota. estudia sí. ADE. O sigui que tampoc anem a criticar. En plan, converses tipus? Tipo... I jo love què Tarantino? sé, Sí, però això és una mica com el comú. Però, tipo, jo què sé, les vegades que em vaig fer l'altre dia... Tipo, jo tinc un cotxe que... Jo què sé, coses com... No sé, Tinc un converses de Tesla. rics, saps? Sí, En plan, sí. converses de... Com que tot és molt fàcil i res val res i no... No ho sé, però Sí. es nota, tipo, a vista també es nota. Hi ha molta gent becada, com tu. Sí, el meu... Bueno, no, en veritat no. Tipo, el meu curs som... crec que són 4 classes. No sé quant... Crec que som 100 persones al meu curs, vale? Més o menys. Doncs hi ha 20, crec. No, 15 hi havia. Uau. Sí, no són gaire, la veritat. De fet, entraven... Cada any entren 15. De tots els que es presenten aquí en són infinits, així que... Ja. Sí, són poquets. Pues la veritat. molt bé, quina sort. Sí. Felicitats, Gràcies. totalment. Totalment. És durillo, no faig no res, en plan, haig de treballar. Jo fem I aquestes coses, Sí, no? d'aquestes A coses vegades. d'esclavitud, però no passa res. Com vas poder accedir a la beca? Això és una cosa Hi havia una prova d'accés. Sí, tothom fa prova d'accés, Mhm. però hi ha 2 proves. La prova per entrar com una persona normal, rica i la prova per Normal. becats. Sí. I la diferència... Quina és la diferència? Crec que la diferència és que els que no entren com a becats no han de fer una cosa que li diuen PAP, que és com Ah, sí. un curt que has de rodar en 24 hores. Ells et diuen 3 paraules, com a les 10 del matí del dissabte, per exemple, i el diumenge a les 10 del matí ets entregar el curtmetratge, saps? Amb aquestes 3 proves relacionades com siguin. Ala. I crec que aquesta és la cosa que han de fer com els que volen optar a la beca, crec. No Que recordo. loc, No Fa 3 sabia anys. jo això. Sí. Quin agobi, en veritat. No, és una merda, o sigui, ho passes fatal. Uau, Estàs hores horrible. horribles. Són les pitjors 24 hores de la teva vida, literalment. Bueno, però mira, després, com No. ricos. No, sí, sí. Perquè ara, a quin curs estàs? Ara estic a segon, Vale. perquè vaig fer un curs previ que es diu Foundation, que és com un... Bueno, de fet, vaig fer el curs perquè em donessin la beca. Sí, jo vaig optar a la beca i em van dir no, fes aquest curs i tindràs més possibilitats. Vaig dir, bueno. Ah, clar. I vaig fer el curs i està molt guai, em és el que més m'ha agradat del que porto, perquè és com un tastet de tot. Tots els departaments els toques en un any i fas molta pràctica, no tens examen, no tens quasi treballs, i després optes més a la beca i tens com més possibilitats, perquè ja estàs dins, no sé, alguna cosa així. I ara, doncs ara estic a segona, així que porto 3 anys. Bueno, sí. Molt bé. Ah, super. Bueno, doncs d'això anirà una mica el programa d'avui, no? Una mica de coses de cine, una mica, bueno, sí, aquest rotllo. Rics, coses de cine, Sí, va molt relacionat. Sí, Bueno, no sé si tu ho saps, no sé si... Però aquí al programa hem comentat alguna vegada sobre un home que es diu Eduardo Casanova. Et sona? No. És un director de cine que, bueno, és actor d'Aida. Sí, el Fidel d'Aida. Sí, és el Fidel d'Aida. Sí, segur que si veus una foto et sona, eh? Sí. És possible. I va fer la pel·li de Pieles, per exemple. Mira aquell noi. Sí, és està a super... pantalla És ara super mateix. Va, sí. Sí, genial, total, sí, no? Sí, sí, sí. Pues aquest és l'Eduardo Casanova. És un noi que ara va treure una pel·li i, bueno, li han fet pues, les entrevistes, pues, jo què sé, La Resistència, Sí, les que sí. pertoquen. I ell és conegut per ser una mica pues, prepotente, una mica tal. I en una d'aquestes entrevistes va dir que ell, quan era durant el seu procés creatiu, no mirava cap pel·li. Diu, no consumo cine porque yo no se puede ver como contaminado mi proceso. Solo miro pelis que ya he visto antes. Disculpa. Com diu, La semilla del diablo, no sé qué, no sé cuántos. Què opines? Què opines d'aquesta... No. Vale. En plan, Molt o bé. sigui, jo opino, opinió personal, bueno, no és personal, des de opinió de molta gent, que totes les idees ja estan fetes, en plan, és com que tot està escrit, bàsicament, o sigui, tu estàs donant el teu punt de vista d'una història que ja se sap. O sigui, Exactament. Bàsicament. Sí, això és el que vam dir O nosaltres, sigui, també. I sempre has de pillar referències, però Total. per tot. O sigui, literalment jo no puc explicar una història, o sigui, una idea a mi classe sense que el professor em digui, digue'm 33 referències, saps? Digue'm, jo què sé, totes les referències de foto, de so, d'art, de guió, i haig de dir milions de referències sempre. Totalment, però així també enriqueixes el teu projecte. O sigui, Sí. és que, no sé, jo no acabo d'entendre aquest moment. Tampoc. Ho veig No com sabia molt, això. tipus, egocèntric, Sí, i punt. total. Només dir jo soy Sí. más, i ja està. No sé, perquè vol que surti una cosa com super
super virgen i no sé què. Bueno, potser té Però sort. és que igualment llavors estàs tota l'estona contaminat. Contaminat estaràs sempre d'idees, no? En plan, d'altres idees, perquè és que és la així. paraula no és contaminat, crec. En plan, No, o sigui, és... no sé, contaminat és com una paraula molt negativa per... Sí. No? Sí, ell ho fa Jo servir crec que així com seria contaminar. enriquit, o sigui, com Sí, sí. tens recomanacions d'altres coses, tens coses riques al Clar. teu vocabulari o al teu ideal per afegir i donar-li com més èmfasi a una pel·li o més coses. Sí, és que si no, no li veig sentit. No li veig sentit, la veritat. És com dir, soy tonto, mírame. En plan, Sí. no conec res del que faig, o sigui, si ell està al món del cine, no conec res del món del cine. Perquè ell és actor i ara està fent de director. Sí. Totalment. Exacte, o sigui, va començar a Ida, no? Sí. Potser va ser bueno, Sí. potser m'estic tirant un triple, però jo... No, sí, Va crec començar ahir. que va va començar ahir. superjove. Potser va sortir a Hospital General un dia, però... Hospital General, ha sortit tothom a Hospital això. General. Farmàcia de guàrdia. Farmàcia de guàrdia, això no ho he vist Uau, mai. és que això és molt vell. És vell. Però Clar, clar, tu potser de nen... Tampoc ets tan gran, eh? No, no, en plan, potser com aquesta gent que apareix a episodis així Sí, d'Hospital sí. General o qualsevol Totalment, cosa. pot Fan de ser. bebè, saps? Bueno, perquè és conegut per Aida. I té una pinta de ser un... Com es diu això? Un Nepo Baby? No sé si Què és és veritat. això? Què? Un Nepo Baby. Què és? és? ¿Qué es el Nepo Baby? No pillamos referencias ahora mismo. És una Uau. persona Sí. rica de naixement, més Ah, o vale. menys, no? No, Sí. o sigui que els seus pares ja estan ficats en aquest mundillo. Bueno, sí. Ah. Tipo O un sigui, enxufao. Exacte. Sí, Tu quan vas a la bàsicament. Wikipedia i surt padres i els padres estan en color blau. azul, que tu li pots donar i en el color, això és nepotismo, o sigui que tu ja estiguis enxufau. Exactament. Però Bardem, per exemple, seria un Nepo Baby, però ho fa molt bé. Hi ha gent que està camuflat. Ara Exacte. no me'n recordo. La Emma Roberts i la Julia Roberts, Sí. això és nepotisme totalment. Però no es té tant en compte. A Clar. veure, vaig a buscar si Sí, és si Nepo fa Baby. la seva feina bé, guai. Cap problema que sigui un Sí, Nepo sí, Baby. totalment. Sí. A veure si... Sort per ells, la veritat. Mm. Totalment. És que és veritat que en aquest... Bueno, tu ho sabràs dir millor que nosaltres, però és tan difícil entrar com... Ah, sí. Si tenir no com entres una per miqueta de- enxufe, no entres. Però, bàsicament. Clar, Has de ser nosaltres... literalment Jesucristo perquè Exacte. algú et vegi de la nada, saps? Sí, sí, Però sí, o de sigui- normal t'enxufen, 100%. El cuento de la... Com es diu això? Criada? De la criada. No. De la Cinderella, com es diu la Cinderella? La Cenicienta. La Cenicienta, Ai. en plan... La La Ventafocs. que et vinguin a Ventafocs. la La madrina. Ventafocs, molt bé. El seu pare. Aquest és el seu pare. Pepe Villuela. Com que tothom El Xema. somia amb ser algú, però en veritat molt poca gent. O sigui, és com... Clar, tot... Com una leyenda que Tarantino no va estudiar i tenia un don natural i es va entrar al cine, això... O sigui, passa una vez de mil. I clar, o sigui, per això, aquest món està supercontaminat Això sí. d'aquesta gent. No em surt el nom dels pares en blau. O sigui, que Pues pues com les paraules... És igual, Lo em siento, miro al Eduardo tiet, no Casanova. passa res. Em miro al Potser- tiet, al cosí. Sí, potser No sí, passa nada. totalment. Però, Acaba en plan, directe tothom d'allà. vol que vol anar a un karaoke i que hi hagi un productor allà i li digui, mare meva, cantas genial, ¿por qué no te vienes a mi discográfica? Com li va passar a la húngara. Oh, és veritat, a Ai, la la húngara húngara, li és va verdad. passar això. Mm. Sí, sí, total. No Com sé a qui és la Zetangana. húngara. La cançó de Zetangana de Me dejaste de querer, Sí. Sí. que surt una flamenquita cantant. No me'n recordo quina part cantava. Sí, que ens la Que posi no va l'Adri. començar per aquesta cançó, que és bastant més Sí. antiga, com dels 2000 o així, però... Ah, sí? Sí, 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 Sí. la No húngara sabia. va fer com la típica cançó espanyola, no sé quina Sí, és. ara no me'n recordo quina era. És que ara no Voy sé. a para esa boda, crec que era, o algo així. Ah, no me'n recordo, que va cantar també a Sálvame. Que un vídeo com molt Uau. Ai, graciós. que ella... ja ho he vist, és genial. A veure si... Aquesta no és. Surt cantant, vaja. Déjame volar. En plan... Bueno, és que ens salta el copyright molt ràpid i ens xapen de tot arreu. Sí. O sigui que a vegades podem posar com un nanosegon. Bueno, és una flamenquita que canta amb el Zetangana, però que té més trajectòria, no només. Mira, Aquesta que ha sortit. no es veu gaire, eh? És que està... És Aquesta. és rosa. És És rosa. És Johnny, també. Pues va ser mare amb 14 anys. Ho sabíeu? És molt fort, va ser Damn. mare amb 14 anys. No sóc fan de la húngara, vaig veure un capítol d'Estirando el Xic. Sí, literalment, jo igual. Bueno, vale, ja està part. Però em cau bé, eh? La húngara. A mi també. és Sembla molt maca. Bueno, tornant al tema que no acabi aquí. Tu ja has dit que durant el teu procés creatiu
te nutres de les coses que ja estan fetes. Sí. Ens pots dir alguna cosa que te venga a la cabeza, que et moli molt, o que diguis siempre voy aquí porque siempre me va a traer cosas? És que, de fet, crec que és al revés. En plan, bueno, a mi em passa que jo tinc X idea que òbviament surt d'alguna cosa que jo he vist o he escoltat en algun moment, però que desconec completament l'origen. I després, a partir d'aquesta idea, busco les referències per donar-li forma, saps? Però jo faig al revés. De fet, exemple, perfecte. D'aquí 2 setmanes rodo el meu curt, el que dirigeixo d'aquest any. I jo tenia una idea, no us la diré, ja ho veureu. Tenia una idea, Muy bien. un secretito. I el meu profe em va dir, pues busca més referències, no? I jo vaig dir, vale. I després em vaig entrar que hi ha una sèrie que té un capítol que és literalment la meva idea. Però literalment. I vaig dir, pues ja està, lo tengo. I òbviament no és un plagio, perquè està feo, però és extremadament semblant a aquest capítol i hem pillat tota la I no referència. pots dir aquest capítol, m'agradaria saber. És que si dic el capítol, dic el curt. Literalment dic La sèrie, idea del curt. només el nom de la sèrie. Vale, The Love, Deaths and Robots. Oh. Vale. Clar, és que cada Clar, capítol cada capítol és és diferent, un. així que- Vale. Això és veritat, sí. Però és el total. mood, és mood. O, bueno, sí, més o menys. És mood. Vale, Uau, que genial. vale, molt guai. A coses bastant. expectatives super altes. En sèrio. Espero que surti bé, però bueno. Segur que sí. D'aquí 2 setmanes Sí. ho veurem. No, Guai, en veritat, guai, guai. nosaltres al Bram ens va impactar mogollon l'un. Tipo, nosaltres ho vam viure, no sé tu com ho vas viure, que bueno, vas explicar que veure en gran pantalla, no? Ah, sí, ser això tot va ser un- molt guai. Però- Però també et dic, ara que estem aquí, hi ha fallitos, o sigui... Això sempre. Sobretot de so, tio, no us heu donat compte? No, això Sí, t'ho dones sincerament compte tu. No? En sèrio? Vale, gràcies. Aquestes Sí, coses és són les típiques normal. que no es veuen perquè la gent està com uau, que està passant moltes coses a la Ja vegada. pot ser. Jo l'any passat, bueno, em van projectar un documental que vaig fer Sí. i estava tan... Em fa tanta vergonya veure'l que estava super nerviosa, estava com així. Ja, jo la la meitat no el cadira. vaig veure, de fet. Jo ho vaig passar fatal, ho vaig passar És que és fatal horrible. i jo també veia un munt de fallos i després la gent Sí. em va dir que guai, que no sé què. I jo dic, no és veritat, està fatal. No, Pues però era sempre en plan, passa, eh? O sí, sigui, sí, total. Sempre passarà això. Però això, que la gent no t'ho veu, nosaltres vam dir hola, vaya plano seqüència, hola, no sé què. Pues ja està, me quedo con eso. en Exactament, plan, o sigui, està. ja no vam veure res més dolent, o sigui, les coses que vam dir van ser positives totes, o sigui, per això, Tot. això ens va impactar molt el pla seqüència. Sí, Et va costar molt? Que moltíssim, en plan... Sí, no, és que bé, això... moltíssim. en Pregunta plan, retòrica. Vam anar a assajar, jo què sé, ens van deixar com per anar a assajar 5 dies l'auditori, una cosa així. I vam anar 3 sense els actors, perquè si no els actors literalment no venen el dia de rodatge, o sigui... Vam anar a ensajar jo i un amic meu fent piruetes por ahí. I fun fact és que el pla seqüència és improvisat, per dir així. En plan, la coreografia estava feta des de feia setmanes, però els moviments de càmera no estaven fets. Vam arribar allà i el director de foto va dir, a veure, que ballin. Els vam posar a ballar i va dir, pues mira, jo faria així, no sé què, igual, quan jo vaig dir, vale, i ho vam fer improvisat. I els va ser- actors sabien ballar? Eren Sí, ballarins? sí, o sigui, no són ballarins, però estudien a un és de l'Eòlia 100%. L'altre no recordo. I allà és com que fan de tot, una mica. Que I guai. han fet dansa segurament i coses, perquè si no... I també tenia la meva tieta, bueno, sí, la meva tieta que va ajudar, ella és professora de dansa contemporània i jo també va venir a ajudar com les primeres setmanes a la coreografia i tal. Així que sí. Que guai, que guai. Molt guai. Que guai. Més guai inclusiva. Jo tinc un boli de l'Eòlia. El què? Un boli. Hola, molt bé. Llegaste alto, amiga. Apunta más. Molt bé. Bueno, tenim un altre tema que no és només el d'Eduardo Casanova. Bueno, que una mica l'hem esmentat abans. Tu que estàs en el món del cinema i tal, ens pots donar més des de dentro, informació des de dentro. Moltes vegades hem parat el programa dels homes Tarantino, dels homes Bellerín, dels homes pedorros, en general. I és que hi ha moltes dones que estudien a la nostra carrera, justament. Quantes dones hi hauran? Pues si són 85 a classe, crec que és 70 noies, Uau. aprox, no? Sí. Sí, 15 nois, sí. 15 no, literal. és molt heavy la diferència, és brutal, es veu molt. Que fort. I als mitjans audiovisuals hi ha un 33% de dones i un 67% d'homes. Clar. I això és una informació, o sigui, una dada superimpactant, perquè, recordo que vam anar al plató de Col·lapse i era... Ah, sí.
Només hi havia tècnics Homes. homes. I les dones que eren? Tu te'n recordes el que Eren les que sortien Les davant càmera. azafates. Ai, les azafates, veritat. I amb maquillatge. Sí, sí. Jo no, Només hi havia vaig, això. jo no vaig veure això, Sí. però només hi havia dos dones aquell dia i eren de maquillatge, de zafates. Mm. És super heavy, perquè clar, després vens a classe nostra i dius, joder, són totes I dones, on en plan, estan? veus pocs, Sí. pocs homes. I això és super heavy, tu com ho veus, això? Jo, és que això ja en plan, m'ho han preguntat i jo al meu curs hi ha literalment 50%, més o menys, homes i dones, en plan, hi ha la mateixa quantitat. Sí que és veritat que potser els homes tiren més per foto, so, bueno, i ja, i les dones tiren més per art i ja està, i art. Però això és cert, en plan, és així. Però després, en el món professional no ho sé, perquè no ho he viscut. Bueno, he anat a algun par de rodatges a ver, no fer res, només a observar, i jo veig més o menys la mateixa quantitat d'homes i dones, opino, espero. També sempre hi ha com aquesta superioritat dels tios de oi, saps muntar la càmera? I això, com que saps muntar jo, tio, bro, estudio això, saps? Això sempre ha passat. No sé si és per l'edat, perquè jo participo a rodatges de gent de tercer, per aprendre i tal, i em venen en plan, oi, tu saps el que estàs fent? I és com, no sé si m'ho diuen per l'edat o perquè sóc una dona, no ho sé. Però com que aquesta pregunta sempre està, saps? I me jode que flipes. Potser és un mix de les dues, no? Pot Sí. ser. Són els típics que es creuen Tarantino. És que Sí. ho mencionem molt, però realment hi ha sempre a classe o en aquest mundillo una persona perfil de soy Tarantino, soy Sí. el hijo Sí, prójimo de Tarantino. literalment, Sí, és horrible. Sí. Tu tens a la teva carrera molts Tarantinos? Sí. A la nostra, mira, no, Bueno, perquè no Bueno. estudiem Sí, aquestes coses. gent molt creguda que es creuen que el que fan és únic en el món, saps? Els típicos que graven analògic 4 terços. Uf. Soy especial, Tiene a saps? hacer mami de D'aquests nuevo. i així. Sí, totalment. I totes les històries intimistes del món estan a la meva carrera. Totes. Toma, hòstia. Quin pal. No, sí, és horrible, la veritat. Quin pal, jo és que no... Ai, heu vist un... Bueno, és que m'ha recordat perquè a TikTok... Tu tens TikTok? No. Millor. Ja, m'ho diuen molt. Hi ha un noi que és molt maco que es diu Òscar. Ai, el de la música. Sí, el Aquell de la home, música. que Vale, mono. és un noi que té tota l'apariència tot de... Ens estem rient perquè ha sortit com una Però imatge... tu què busques, d'ara. Adriela? Ha sigut obrir TikTok i ha sortit això, no? Bueno, eso diria una persona que... Ja. No està a la compte, no està a la Inicia compte. sessió. Vale, no, ok. Bueno, és un noi que té tota la pinta de ser Tarantino, o sigui, Tarantinito, i que va fer un vídeo que posava mi top de canciones de Arctic Monkeys i la gent va començar a dir ¡Hijo de puta! No sé què haces? Que eres un pringao. I el pobre noi va rebre tant de bullying que va sortir plorant. Perdó. És molt maco aquest noi. És molt mono. És I el d'aquí de pobre Catalunya. No ha fet res. Només ha Però fet perquè el un... van no ho entenc, perquè el van insultar. Perquè era... Sí, és aquest aquest. noi. Ah, és Ai, el, no és es el pot nòvio veure. de la... És el nòvio, És el nòvio de l'Ali. Una noia molt maca, també. Sí. La típica Sí, tipa del TikTok. cavallet, Ai, sí. i YouTube. Aquest va fer publi per l'Aldi. ¿Qué? Guau. Sí. Guau. ¿Ah, sí? Em ¿Tipo? sona. No Em sé, sona nunca Aldi. lo he visto eso. Top 10 canciones en Aldi o alguna cosa així. ¿En serio? Pues la gent se li va tirar un muntó a sobre perquè el pobre estava comentant quina és la seva cançó preferida d'Arctic Monkeys. I tothom tipus, No que entenc. pringao, se cree superior, no sé què. Potser a vegades és una mica error que jo cometo, però quan veig una cosa així dic, saps? De cop dic, esto es un misógino. En plan, estudia cine, misógino. ¿Te gusta Tarantino? No vales, las mujeres no te gustan. Bueno, sí, pero no en Sí, ese... no està malament que t'agradi Tarantino, però abre los ojos. En plan, hi ha més Exactamente. coses. Sí, totalment. En plan... Bueno, a mi m'encanta quan diuen la frase de ¿conoces a Christopher Nolan? Oh, sí. ¿En aquesta serio és que lo bona. conoces? I és com brutal. O sigui, no sé, no, o que em diguin Ué, el Club de la Lucha, que peliculón. el Club de la Lucha, que pel·liculón. O que et comencin a parlar d'una pel·li búlgara dels anys 20 A mi això mai m'ha passat. i A mi sí. Sí? et diguin, és que no sé com no has vist esta pel·li, i jo. Sí.
pues, a veure, si és una pel·li búlgara de 1919, pues potser no l'he vist, no? Com contesteu aquestes coses? Plan, Quan es diuen... És que la meva uni es divideix en gent que et parla d'això, de pel·lis en blanc i negre de 4 hores, sense diàlegs, de l'any, jo què sé. I després la gent que veu... jo què Lluvia sé. d'almòndigues. Marvel. Sí, Marvel, El gato con botas, ¿sabes? Si Molt soy... bé. Merdes així. És com que la divisió és 100% així. I tu a quin bàndol pertanys? Jo gato con botas. Molt bé, Molt bé. És que les pel·lis, és que no puc. A més, a mi em posen pel·lis obligatòries per veure, saps? I és com... Menys ganes em dones encara de veure la pel·li. Si és obligatori veure una pel·li a 4 hores, no. Com llegir. I no hi ha Gràcies. ninguna d'aquestes que t'han manat a veure que t'hagi agradat? D'ací com d'orilla Sí. de veure. Tipo, quina tan... Satan Tango, alguna així, que diguis, buah, 8 hores de pel·li húngara, literalment. La A veure, húngara. no és el mood, no és el mood aquest, però, tipo, antigues i tal, alguna de l'Agnès Varda estava xula. Ah, molt Tipo, bé. la de Chloe de Z9, crec que es deia. Cleo, Aquesta m'agrada. sí. Tipo, no és mood el que dèiem de pel·li búlgara, tant no és mood. Però és com alguna pel·li que jo no veuria a mi casa perquè sí, saps, per exemple. A mi Jo m'encanta què sé. l'Agnes Barda. Era una senyora molt petiteta, Sí, amb molt el cabell bona. de 2 colors. Era Sí. genial. És Novel Estava Vague? enfadadeta. Què? Novel Vague, és? Com el gènere? No, O no, jo crec que No, no. És com és- reivindicatiu. Sí, De fet, és de la Nouvelle Rouge, crec, una cosa així. sí no era... M'ho acabo d'inventar. No era Rockmer. Hi ha nois obsessionat amb el Eric Rockmer a la teva... Sí, hòstia, sí, és veritat. És que jo tinc una amiga que em deia que... Bueno, fa comunicació audiovisual, però a la Pompeu. I em diu que a la seva classe la gent explota amb l'Eric Rockmer. Era com Dios, no sé què, en plan, el grande... En plan, el mateix que en Tarantino, però amb aquest senyor. No sé, algú va fer un treball tonto d'aquest senyor, però ahí s'ha quedat la cosa. A mi m'impacta perquè hi ha gent... o sigui, està evolucionant. No només veuen Tarantino, sinó que també veuen coses així. Però això és encara més perillós. Perquè de repente te digan Tarkovsky. Wow. Ui, que Tarkovsky és bastant Sí. també així, Tarkovsky és, sí. Sí. O Rublev, no? El Andriy... Com és? es diu el que tu vas veure... Ai, serà... Bueno, després, ja, aquesta conversació no és interessant. És de la pel·li Stalker, dius. El què? De la pel·li Stalker. Sí, que acabes... Aquest és Tarkovsky, no? És avorridíssima i la Sí, gent... és molt avorrida. I la gent diu que... La gent que diu aquesta pel·li és avorridíssima, però és que en cada plano hay una cosa que decir. Es poesía. No, No tiene Simplement. nada que decir. Es Es un aburrida. señor en la niebla literal. y punto. En plan, I- ¿es aburrida? Sí, és un senyor que com coneix una zona de radioactiva i Sí. porta uns altres 2 senyors Y hay Y ya está. niebla. i ja està. I En ja plan, està. Ok, Però no passa buen res per dato. dir que una pel·li és avorrida. És que de veritat que hi ha gent que jo crec que és acting, eh? En plan, que diuen Sí. que li agraden aquesta pel·li perquè no volen dir que en Sí, sí, veritat sí. li encanta Barbie. Mm. I ja està. jo vull veure. Quina és la vostra pel·li No l'has preferida de vist? Barbie? La del Delfín. La del Ai, mi amor, Delfín, no em dic la el mateix. És que vam veure una d'on Delfín, però em Esmeralda. referia la nova. La nova de Barbie. Hi ha una nova? Sí. No saps Ja. si hi ha una No, nova de Uau, Barbie. Però ja jo dic- estan fent una de promo Sí, impressionant. Ah, la la- live action! No, però jo parlo de les clàssiques, les de dibuixos. La Barbie i la mariposa, no? O dibuixos. Sí, a mi m'agrada molt Barbie Fairytopia. Sí, això és molt bo. Que és A veure, la de- la que surten les amigues La de aquestes petites. Sirenatopia, en plan... Que, no és... Mermaidia o alguna cosa així era. Mermaidia, sí, Eso. perquè hi ha un cargol que surt No, i li no. pregunten... Perdona, por favor, ¿podría abrirnos la concha? I llavors el cargol diu, por supuesto. Tan turbio. Sí, muy sus. És veritat, la pel·li aquesta nova, que és la directora és la Greta Gerwig. Sí, sí, sí. A mi em fa il·lusió. Ai, jo tinc moltes ganes de veure la pel·li de Barbie. Sí, és que a mi Ryan m'agrada Gosling aquesta de noia. Ken. A mi el I- Ryan Gosling no m'agrada. Té una cara estranya. Bueno, No sé, me no perturba. fa malament. A la Lana em va agradar. Si fos una fruita seria un plàtan. Totalment. Jo crec que totalment. un préssec, no? No, No. gens. Perquè és rubito. I... És rubito i allargat, saps? Té la cara allargada, Clar. el Ryan Gosling. Crec que estem delirant ja, eh? Sí, estic mirant Sí, molt. aquest programa es tira per una altra... Pues anem a preguntar alguna Bueno. que sigui en No, relació. anem a la part dinàmica. Anem a la part Anem a la part dinàmica? dinàmica. Sí, Vale. ara que acabem d'associar Ryan Gosling amb un plàtan... Pues que l'Adri ens tira una música, no? Vinga, sí, tonta. De juego. De juego. De juego.
Sí. Sí. Unes que siguin sense copyright. Vinga, juegos para chicas. Però què està passant? Juegosdechiques.com. Ens hem preparat un parell de jocs, Vale. val? Així, ràpids, per... Bueno, aviam, intentar passar-nos-ho bé. Tenim... O sigui que ara t'estàs avorrint, eh? Ho intentarem. Ja t'he vist amb l'ojillo No deia en aquest aquí. sentit, no deia en aquest sentit. Intentàvem que tu t'ho passessis bé amb nosaltres fent un parell de jocs. No hi va por aquí. Bueno, no estic nerviosa ara. Ja tornaràs quan siguem suficient per tu, Carla? No, pues, Ole, música! Ara presenteu-lo, vinga. Vale, hem preparat un joc. Bàsicament, nosaltres et diem una paraula i tu has de dir el que et vingui al cap. En plan, és idees ràpides. I si és sobre caca, millor. Vale. Bueno, tireu-li una pregunta. O sigui, una Però- paraula. O sigui, són Són paraules. Una paraula. bàsicament. Però, no, tipo, Categoria m'ho gramatical. puc pensar? No. No m'ho puc pensar. Has de respondre el primer que se't passi pel cap. Ha de... Ah, Llavors tio, pot ser me van a super fumar. random, en plan. Sí, vale. Dona igual el que diguis. Bueno, Tu lo sueltas. millor que no diguis... Que no puc dir. Hitler, no sé. Clar. Coses que ens ho tregui Twitch, al sisplau, no ens Twitch, baneixis. per favor, Clar, no? Aquesta no. En plan, cosa... Espera, perquè hi ha una foto de Ryan Gosling i una foto d'un plàtan. Increïble. Jo sí Vale. que ho veig. És que és literalment un plàtan. És un plàtan o no? Total. Sí, Uau, sí, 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 és sí, veritat, sí, és sí. veritat. Ara que m'ho has posat abans, Sam, Super. totalment. Veus, Té una és mica que- massa de pèl. Vale, Vinga. vinga, Vale, començo jo? comences tu, sí. Vale, Renfe. Puta merda. Totalment. Vale. Cinema. Rodatges, diré, perquè sí, vale. Harry. Styles. What the fuck. Música. Estiu. Ai, A veure, un moment. perdó. Digues tu. Estiu. Llibertat. Sembla la cançó aquella. Ignasi. Ui. Ui, correcte. Retírate. Ja toca. Carrufi? Clar. Llibres. Estiu, de fet. Uau, Sí. Vale. Ha passat. Com? Ah, vale. Cello. Jo tocava el cello. Ah, ho sabeu, uau. Sí. Ah, jo em pensava que Hòstia, era no Chelo sé què García dir. Cortés. Qui és aquesta? La de y Chelo, yo te quiero. La... Y se... La ¿No de sabes Sálvame. quién es? No. La de Sálvame? Las- Bueno, Bueno, Chelo. Chelo. Cello. Fusta, orquestra. Fusta. Sant Jordi. Rosa, òbviament. Playtex. Ah, saps què? No sé el que... Pisos, no? Són pisos. Molt bé, Pisos, correcte. pisos, Molt bé. pisos. The Daniels. Són els anys d'Everything Everywhere All at Once. Bueno, tot això són la meva paraula. Turquia. Què collons? Per alguna raó blau, no preguntis. Uau. Total. Carlufi? El CU. Què? El CU. La Vallesana. Sí. El grupo de música de C1, tío. Perruca. Pallasso. Escac. Ja, merda! Què puc dir? Sí, Merda. diré merda, vale? Treballar. No, encara no. No, porfa. Música. Hem dit música? No. Música, hòstia. És que és un altre cop estiu, en veritat. Mm. Puc repetir? Sí, Sí. clar, totalment. Vale. Cafè. Sí, en plan... Sí. O sigui... A favor. Està bé. M'agrada. Like. Els accepto, però que no es donin amor davant meu. Sí, que complicat. Castellà. Del Vallès, capital. Bueno, ja. Ha sigut molt estressant. Tenim un altre joc. Vinga! Más estrès. Però és menys frenètic. No, que no és chill. Molt bé aquest remix, Està fent una faceta. Vale. Aquest joc és el de dues mentides i una veritat. Et tirarem 3 afirmacions. 2 d'aquestes seran mentida i una d'aquestes serà veritat. Vale? Vale, però sobre vosaltres. O Sobre la Vallesana, el bus, el CU. Exactament. És una cosa que ens interessa molt. Sobre el bus, literalment. Exactament. Sí. D'acord. Bueno, no és si té 4 o 5 rodes. No, vale. D'acord. Són experiències que ens han passat o no. Vale. Tira-le. Vale.
Una vegada estava al bus, al seu, i va baixar una senyora, es van tancar les portes i se li va quedar el bolsó enganxat. Va arrencar el bus i va començar a córrer i anava fent i clar, la gent del bus i va estar com fins a l'altre semàfor fins que al final va parar i va obrir la porta, però la senyora va fer cames. És que sí. Jo no he vist mai a ningú al bus mirant porno. Això és mentida, que flipes. I l'última experiència, que en veritat és recent, jo vaig entrar un dia al bus, vaig veure que olorava com a peix al bus i no entenia per què. Em sento i al seient dels costat hi havia un senyor menjant langostinos cocidos directament d'un blister del Mercadona allà mig i tirant les closques al terra. És que tot pot ser... Només hi ha un veritat. Només hi ha un veritat. Merda. Vale, espera't, la teva no és veritat. Vale. Sí, la teva no, 100%. És que aquesta seria molt divertida, aquesta fa bastant fàstic, però és que pot passar. Jo diria que és la teva. Correcte. Molt bé! Tenim proves del senyor menjant En langostinos sèrio? cocidos al Sí. seu. Sí, et va enviar una foto en plan flipo. Sí. Flipo molt. Experiència Només la surrealista. senyora al costat en plan així. Però se robava els caps i tot, o...? T'haig de dir que sí, i sorollosament. Simplement castellà, és que... Sí. M'encanta. Jo he vist a un senyor mirant porno Això al no bus. podia ser. Hem vist. i amb volumen. Sí. Uau. Vale. Va ser brutal. ¿Estás viendo porno solo? Va ser algo així. Vale, tirem tres també del C1. Dale. Vale. Jo em vaig trobar després al bus, quan entres, primer és pla, després hi ha unes escales. Sí. Doncs després d'aquestes escales, un pot de cigrons, tot tirat pel terra, que olorava tot el bus a cigrons i sense el pot. O sigui, Vale. només cigrons, cocidos. Vale, sí. Realista. Jo vaig entrar al bus i vaig veure a un hippie amb rastes fer malabars amb ous. Amb ous. Però, tipus, allà de peu, en plan... Sí. Sí. Estava com fent una mica de... Saps, entre els 4 seients i el... Saps, per persones grans? Sí. Doncs aquí, al mig, Vale. al passadís. D'acord. Jo un cop estava anant amb el bus i quan passa pel pont de Riu Ripoll Sí. es va quedar allà tirat perquè es va espatllar el motor i ens va fer baixar a tots i pujar caminant cap a Castellà. Joder, que complicat, tio. És que tot pot ser real. La música del Kahoot. Sí. Molt bé. Vale. Opino que o sea, sent realistes, potser la dels cigrons és la que podia passar com... No? És com la més realista. Però esculls tu? ens tornem bojos, no? A veure. Aquí estem totes loquites. Embogimenta, vinga. És que ojalà sigui lo de les rastes, sisplau. Vinga, lo de les rastes. No, Era el meu, els cigrons, era el no, clar. Oh, però que ha sigut boníssim, lo de les rastes, Sí. la veritat. Anava a posar-li com més d'això i anava a preguntar si eren ous durs o... Hola, t'imagines? Com que t'estampan de golpe. O que fossin ous ferrats a sobre. Eren d'aquests amb vinagre, saps que volten. Ous de Pasqua. També. També. Ous. Testicles. Vale, bueno. Nosaltres al nostre programa sempre fem una secció cultural. O sigui que ja podem passar a la secció cultural. Aquí és on recomanem música, pel·lis, tot. El que Absolutament tot. Tu també pots recomanar alguna que hagis vist recentment o que t'agradi molt i punto pelota. Vale. Anem a recomanar coses que han sortit recentment o que hem vist ara. Lança-la! Llanço jo o llances tu? Llença. Vale. Pues ahir mateix, o abans d'ahir, ara no me'n recordo, va sortir Beach Feca de la Zoe i va sortir també el videoclip en el qual surt Samantha Hudson. La cançó va estar bastant bé, està xulíssima, i el videoclip també ho és. Estan allà com a un club fent coses, no sé. Realment no vaig mirar molt perquè se m'anava parant, però bueno. Després, Ice Spice, la nostra Curly Curly Queen. Queen,
I Nicki Minaj, la nostra queen, han tret Princess Diana, una cançó pues, així xula. Em sona la princesa. Joder, molt Lady bé. Di. No? Dilo reina, Lady Di. Vale, després, han fet un remix amb Doja Cat de Kill Bill de SZA. I per últim, volia recomanar una cançó que no pareu d'escoltar, que és Per què tan guapa tu, de María Escarmiento, El Delgado i Kickbong no sé què. Ah, però és en català. No. Què dius? Però si és de Madrid, la Maria Ha Escarmiento. dit per què. No, sí. Pues volia dir Per què tan Perquè se guapa li tu. surt la Però és en plan revelazo. XQ, saps? All right. I bueno, les meves recomanacions acaben aquí. Vale, jo volia recomanar o dir que fa uns dies, 3 dies o així, va sortir el videoclip de Vampiros, que és una cançó que va treure Rosalía amb Raúl Alejandro, una de les 3, vaja. I està bé. Està gravat a Barcelona Superguai. És molt bo. Superguai. i surt la xurreria que hi ha a prop de Raz. Feta a Perdó, destacar. és que està posant Beach Fake a la pantalla i surt Samantha Hudson. Genial. Fent coses. És una, persona referent en aquest programa, també. Sí, que el copyright se dispara, Vale, tírale. Jo volia recomanar un àlbum que crec que vull que el posin al meu funeral o alguna cosa així, però és que me'l poso i comulgo con el todo. És Om Shanti Om, de Don Cherry, i és jazz lliure. Molt bé. Vale, jo no puc recomanar res gaire recent, perquè he estat com loca escoltant el grup The Warning, que ja he comentat 550.000 vegades al programa, però el seu últim disc, Error, faran una gira i arriben aquí a Espanya per primera vez i vindran a Barcelona i jo ja tinc entrades per anar a veure-les. Se les Dilo. Molt bé. Estic supercontenta. Ja està, hasta aquí. Jo vinc a recomanar l'àlbum de Tyler, the Creator, de Call Me If You Get Lost. Bueno, Boníssim. ja estava fet. Tremendíssimo. Ha Sí, tirat però- de les que tenia a la butxaca. Exacte. Que se les tenia... És genial. Genial. Però bueno, Quina és la teva preferida? hòstia, jo crec que m'ha matat, que em va agradar bastant. I per què Sí. no és Sorry Not Sorry? Aquesta també, Vale. aquesta també. Vale. Però, sí, hi ha unes quantes. És que hi ha unes quantes, O sigui, 24 cançons. Una horita i cuarto de Tyler. Bastant guai. Jo vull recomanar de música una cosa que no vam dir, és Tanto, la cançó de Rojo i Sotoasa. No ho vas dir tu? sí. Això És- existeix. És reggaeton. No. És Rojo reggaeton. Uau. És molt guai, a mi Mm. m'encanta. Vaja, o sigui, no té res especial, simplement és autotune i una base de reggaeton bàsica, però és xula. Després, coses així visuals. Vull recomanar Self-Tape a Filmin, que és una sèrie de la Mireia i la Joana Vilapuig, de la seva relació de germanes, i és molt xulo perquè, vaja, ho expliquen superbé, pots empatitzar molt. I també he vist Paris is Burning, que és tipus de... molt semblant a Pose, o sigui, Pose es va inspirar en Paris is Burning, i és dels balls, del ballroom, als anys 90. El ballroom és un moviment queer que es feia a Nova York perquè la gent que vivia al carrer, sobretot, es pogués sentir en una casa i estimat i amb un propòsit a la vida. O sigui que és genial. No està en cap plataforma i la vaig veure pirata, però val molt la pena. I bueno, s'apropa Sant Jordi també, llavors jo he creat ara mateix una llista de llibres. No explicaré res perquè és que si no tinc molts llibres. Llavors, el primer és Taz, Zona Temporalmente Autónoma, de Filo. Una ley de vida, de Clarice Lispector. La insoportable levedad del ser, de Milán Kundera. Autorretrato con radiador, de Christian Boven. Los armarios vacíos, de Annie Ernaux. I Carta a una desconocida, de Stefan Zweig. O sigui, teniu per escollir si voleu fer un regal aquest Sant Jordi. Gràcies. Apunteu. Gràcies. I si... I per si... Digues. No, si la Paula té alguna recomanació, Ok. la pot fer. Qualsevol cosa que se't vingui al cap aquí, en veritat. Sí. Lune... Per exemple, una Per vegada... exemple, no, bueno, jo recomanaré la pel·li que ja vaig comentar l'altra vegada que vaig venir aquí. Aquí al programa no, però a la ràdio. La de Everything Everywhere All at Once. En plan, per mi és increïble. L'altre dia vaig acabar una sèrie que m'ha agradat molt,
que és tipus d'assassinos, o sea, bueno, d'un assassino, que es diu Blackbird, que està també molt xula. Smooth, la sèrie aquella del tio amb ulleres. El Dahmer. Sí, Smooth Dahmer, Dahmer. 100%. Una mica més boja, potser. Bueno, Uau, sí. més. Sí, més. I estava mirant ara cançons per recomanar, però és que no puc, així que Tota la playlist. abandono aquí. Molt bé. Mireu què he portat. Ui! Ah, molt Pues, bé. just abans d'això, Sí, perdó. volia dir que ha sigut el Coachella. Ah, és veritat. Llavors, Està sent, amor. Avui és l'últim dia. Està sent Coachella. Llavors, han sortit alguns trossos de concerts, com per exemple el de la Rosalia o el de Kali Uchis, i estic flipant. Pues Te lo els juro, únics bons, amor, perquè Sí. al Tyler se li va anar el micro, no li funcionava. I Frank Ocean, que la gent portava 6 anys esperant Frank Ocean, va fer una puta videotrucada per Zoom, va arribar una hora tard i se'n va anar mitja hora abans. Va dir, hay toque de queda, i se desconnectó. I la gent va, bueno, fatal, ho va rebre fatal, evidentment. Buah, és que jo només he vist, en plan, només havia vist de Kali Uchis i de Rosalia. Aquests són genials. És que no sé si ho has vist, Georgina, però t'he enviat com 6 vídeos de Kali Uchis. No, Moreno. I el beef de Harry Styles amb Bad Bunny? Què? Què li passa? No ho he vist. No. Pelea de gais. Sí, hi havia com... Pelea És broma. que és de mentira. Va passar com alguna cosa, ho vaig llegir pel Twitter. No sé ben bé, o sigui, jo no m'entero d'aquestes És que coses, està però sent vaig molt dir, criticat uau, el Bad Bunny en plan, últimament. Sí, vaya guerra. li falta sazón. Sí, exactament. Perquè estava amb la Kendall Jenner. Bueno, això és un altre programa, nois? Sí. Sí. Ara ja toca refranes i su significado. Aquesta és la part del programa on llegeixo un refran d'un llibre que me cabe en la palma de la mano. Aquest llibre té 400 pàgines. Així que, Paula, digue'm un número de l'1 al 400. 12. Facilet. No, de veritat que l'he posat, Vale, hi ha 3 refranes. Digue'm 1, 2 o 3. 2. Has escollit bé. Ojos que bien se quieren, desde lejos se saludan. Indica que quienes se atraen y simpatizan, aún de lejos se les nota. Bad Bunny i Kendall Jenner. Totalment, És que totalment. tot sempre està relacionat. Sempre circular. Sempre. Obres rodones. Aquest programa és molt circular, de fet. Sí. Exactament. Estem a una taula ovalada, però igualment és circular. Com els ous. Caballeros Els de que la mesa tirava quadrada. Els rastres. Tot està connectat, hermanos. Sí. Bueno, fins aquí el nostre programa d'avui. El primer programa que no portem una persona coaccionada, o potser sí. Ha estat un molt bon programa, estem molt contents i fins la setmana que ve. A veure crims. A veure, A veure, crims! Avui crims. Slay. I gràcies, Paula, per venir. De res. Moltes Merci a gràcies. vosaltres per convidar-me.